Aquí al Parlament, per la jornada de la cuina de les roses, apostarem pel que creiem que va lligat una mica amb la idea de local, que és el vermut. Som un lloc i volem ser un lloc de vermuts de referència. A partir d'aquí hem cregut convenient presentar una idea que englobi les roses i el vermut. I ens hem decantat per un plat molt típic, que serà la sardina amb una base de tomàquet. En aquest cas hem cregut que una de les estrelles del vermut sigui en forma de bocaró, o seitó, o de sardina, o d'anxova. Creiem que era una manera d'enllaçar-ho, i com que estem parlant de les roses, doncs buscar aquesta recepta ben tradicional, donant-li una miqueta a la volta i que tingui la gràcia i de presentar uns pètals de tomàquet que en realitat simulen ser uns de rosa i que desprenen aquesta olor a rosa. Hem utilitzat la flor i l'herba fresca tant a nivell decoratiu com a nivell comestible, diguéssim. Tan simple com la flor del carbassó. Les pot farcir, enfarinar i fregir i queda com bé, un pebrot del piquillo farcit, perquè ens entenguem. Els Amics de les Roses ens proposa participar d'aquest event gastronòmic per enllaçar el que és la rosa i la gastronomia. Doncs, evidentment, nosaltres ens venen ganes de participar perquè entenem que és un símbol d'identitat del poble i creiem que té molt de joc tant per la textura, les olors que poden i es deriven de la idea de la rosa, que aplicades a la gastronomia tenen milers de propostes i facetes i que podríem haver buscat 33.000 coses diferents igual de divertides. Hem apostat pel vermut perquè ens identifica a nosaltres i així podíem posar en comú una cosa que identifica el que és el poble amb el que som nosaltres.